Dimarts 29 de juliol, Rafael Nadal arriba un homenatge sorpresa al Club Tenis Manacor i ho fa amb cara molt seriosa. El manacorí acabava de saber que patia una lesió al canell i que es perdria el 2 Masters 1000 de la gira americana. Una lesió que avui també l'ha obligat a prendre aquesta difícil decisió, renunciar a la disputa del US Open. Nadal ha intentat fins al darrer moment recuperar-se a temps per al darrer gran slam de la temporada. De fet, 24 hores després de comunicar la seva lesió al canell dret, el manacorí reprenia els entrenaments a la pista dura de Manacor amb una fèrula a la mà. L'objectiu, protegir el canell i creuar els dits perquè la lesió desaparegués. El passat dimarts, Nadal apareixia a la preestrena del documental d'IV3 sobre el seu conco Miquel Àngel Nadal, just després de visitar a Barcelona el metge Ruiz Cotorro. En aquell moment encara no hi havia res clar. Ni som optimista ni no som optimista. No m'agrada ni ser optimista ni no ser-ho quan no sé les coses. La veritat, duc la munyaca immobilitzada fa 3 setmanes, per la qual no sé ni cap a una banda ni cap a l'altra, no en tenc ni idea. La veritat que vaig dir que no diria res fins divendres i no diria res fins divendres. No. Però què ha passat divendres? Nadal i el seu entorn varen decidir endarrerir la decisió sobre el US Open uns dies més. Un símptoma inequívoc que la lesió persistia. És la segona vegada que Nadal es veu obligat a renunciar al gran slam americà per mort d'una lesió. L'anterior va ser el 2012. La nou participació del manacorí a Flushing Meadows pot fer encara més gran la seva distància amb l'actual número 1 de l'ATP, el serbi Novak Djokovic. I no només això, el mallorquí defensava els 2.000 punts del títol aconseguit l'any passat i enguany podia perdre la seva condició de número 2 en cas que Roger Federer guanyi per sisena vegada el US Open.